I nosaltres el que pretenem és encetar un diàleg amb vostès per veure si de veritat tenen ganes de fer d'exercir aquest lideratge exemplificador. Crec que hauríem de parlar de coses com l'aprimament del govern polític, del govern municipal. Crec que aquesta ciutat no necessita l'estructura professional política que vostès com a govern tripartit ens porten any rere any endavant. Crec que ens haurem de replantejar, per exemple, projectes com aquesta televisió digital que ningú, cap mataroní, reclamava i que vostès van tirar endavant i que com a projecte fracassat encara tirem més endavant i ens proposen una absorció, que recordo que vostès en diuen fusió, però en realitat és una absorció que no sabem quan ens acabarà costant. Per tant, em sembla que seria bo que si vostès volen demostrar aquesta capacitat de diàleg, comencin de veritat a estrenyes el cinturó amb aquelles coses que no farien mal a ningú i en tot cas ens permetrien tenir una feina exemplificadora de cara a quan demanéssim sacrificis en els que venen més avall. I permetin que els digui alguna cosa. Vostès són especialistes, no sé si és que són especialistes en fer les coses fora de temps o és que vostès es van saltar la classe dels plans de viabilitat. Vostès no van fer un pla de viabilitat del Tecnocampus, no van fer un pla de viabilitat de la nau Minguell, no van fer un pla de viabilitat, com es veu, de la plaça de Cuba, i resulta que quan toca de pressa i corrents ara hem d'anar i hem d'explicar a la gent que això, els costos són aquests i que al final el preu que heu de pagar és aquest altre. Per tant, vostès han tingut molt temps per explicar-los a la gent que aquests costos els podrien significar uns augments determinats. Jo sé, senyora regidora Romero, que vostè té molta feina, que en porta moltes al cap i està a 50.000 llocs. No sé si és perquè jo sempre coincideixo amb vostè o perquè de veritat té molta feina, no ho sé, poder és aquesta. Però clar, vostè té tècnics a sota que fan la feina. Aquests tècnics no els hi han explicat a aquesta gent durant aquest temps. Jo crec que s'han de parlar moltes coses, perquè si la gent de la plaça de Cuba, com hem sentit, està disposada i entén que s'hagi de pagar més perquè les instal·lacions que tenen són més correctes, el que crec que tenen tot el dret del món és a discutir amb vostès la progressivitat d'aquest augment, la data de finalització de concessions, alguna mena de progressivitat en funció d'aquesta data de finalització, quin tipus d'explotació que vostès anomenen gestió volen fer del mercat. Potser vostès poden arribar a algun compromís amb ells que en lloc fent una carència progressiva d'aquesta taxa, doncs ells potser estarien disposats a estudiar, que crec que ho necessitem tots, que aquest mercat obri més hores. És a dir, jo crec que al final aquí s'ha de mantenir una actitud de diàleg que si fins ara els tècnics no l'han tingut, vostè haurà de fer un sobreesforç. Però jo li recomano, i per això el grup de Convergència i Unió s'abstindrà amb la voluntat de presentar les al·legacions que haguem de presentar amb el període, igual que hem fet any rere any, que saben que n'hem presentat moltíssimes i per desgràcia ens hem entès poques vegades, però els donarem aquesta oportunitat amb la voluntat de que vostès estudiïn de veritat. I jo li diria una cosa, els hi voldria demanar un tema especialment en aquest tema de la plaça de Cuba. Donat que vostè, senyora Romero, està admetent que segurament no s'ha fet, o el diàleg no ha sigut prou fluid, o si vostè ha explicat el que costaria, n'hi ha hagut d'altres a l'altre costat que no ho han entès i fins ara els tècnics no han sigut capaços de fer-ho, doncs que prengui vostè mateixa les regnes d'aquesta negociació i intenti amb aquest mes i mig o aquest mes que ens queda per l'aprovació definitiva intentar arribar a un acord per totes bandes, perquè tinc la sensació que els comerciants de la plaça de Cuba en tenen ganes. Moltes gràcies. Jo crec que la intervenció que he fet abans en relació a aquest tema era absolutament en positiu, intentant que d'aquest debat es poguessin arribar a entendre. Jo, senyora Romero, només voldria tancar la intervenció dient que vostè es plantegi, no cal que em contesti ara, es plantegi quantes vegades vostè o els seus tècnics en aquestes 8, 10 o 13 reunions o aquests consultors han posat sobre la taula alguna xifra perquè els propis venedors de la plaça de Cuba es poguessin fer idea de les magnituds. Segurament hauria sigut interessant fer-ho. Si ho van fer-ho i els venedors no se n'han assabentat, doncs això ja ho discutiran vostès, però vostè hauria de fer aquesta reflexió. Segona, ens parla vostè de precipitació. Em vol dir
els darrers anys en quines dates hem aprovat les taxes en aquest Ajuntament? Em penso que hem fet sempre les mateixes. Per tant, si la taxa de la plaça de Cuba havia d'anar en aquestes dates, era de suposar que això hi anés. Si hi ha hagut alguna cosa que signifiqui algun canvi en relació a aquest tema, doncs també ens ho explicarà. Però no cal que m'ho expliquin a mi, els explica amb ells i arribin a un acord, que és el que ens interessa a tots. Jo crec que, i és la meva opinió i potser m'equivoco i en tot cas hem de continuar parlant amb els operadors, que no hi ha tant una queixa sobre la taxa, que ells entenen que s'havia de pujar i que estem parlant d'uns números que ara parlo d'una parada mitja que podia pagar 70 euros, ara anirà a pagar uns 200 o 220 al mes. És veritat que l'augment és molt alt, però amb números relatius em sembla que no ho és tant. Tot i així, jo ho entenc que és un augment important, però crec que ells d'això n'eren conscients d'alguna manera. Jo crec que no havíem parlat mai de números concrets, però sí que havíem parlat de què estaven pagant altres mercats i això sí que ho coneixien. En tot cas, jo parlo de la participació en aquest sentit. Nosaltres volíem fer una taxa transitòria fins a l'abril, que finalment, analitzant bé en termes jurídics, no ens ha estat possible. I aquesta ha estat la participació, que aquests mesos que volíem guanyar doncs els hem perdut. En tot cas, com que jo crec que això sobretot fa referència al model de gestió, és a dir, a la decisió de si es podia gestionar de manera mixta per part dels venedors, doncs haurem de continuar treballant a veure si el 2010 ho acabem de lligar bé, acabem d'analitzar què està passant amb aquests costos i, evidentment, totalment oberts a que aquesta gestió es pugui fer conjunta o es pugui fer decididament per part seva.